Bon dia, avui us vinc a mostrar com crear un document a la solució SpeechLive Professional. Primer, per crear-lo, has d'anar a la secció AI Chat i aquí a sota es veurà que hi ha un lloc per escriure. A més, i aquí li ficaràs les instruccions per crear aquest document. Ho pots escriure o també ho pots dictar en aquest icona de micròfon. Llavors jo començo, necessito que em facis un document i aquí li ficarem de què? De reclamació per inundació. I aquí ja jo fico que és d'un pèrit d'assegurança i ara començo a dir-li quins són els punts que vull que estiguin en el document. I les conclusions i propostes. I ara le donarem a enviar amb l'enter aquí i ara crearà aquest document. Com podem observar, ja ha creat el document, li ha ficat de títol document de reclamació per inundació i ja ha fet tots els punts que jo volia que estiguessin en aquest document. Ara has d'anar a continu i aquí li ficaràs un nom per guardar aquesta creació del document. En aquest cas, reclamació per inundació. Li donareu a Save, a guardar. I ja, ara que ja hem creat el document, quan estiguem a la pantalla inicial una altra vegada, anirem a la secció Templates i el trobarem aquí guardat. I només faltarà gravar l'àudio per completar-lo.